Gandia ha iniciat els tràmits per albergar una seu del Servei de Mediació, Arbitratge i Conciliació, més conegut popularment com l'ESMAC, per facilitar l'accés dels ciutadans a aquest servei quan són despedits de les seues empreses i poden arreglar les diferències abans de concórrer a judici. Així ho ha explicat el portaveu del govern, Víctor Soler. Ara la Conselleria d'Economia, Indústria, Turisme i Ocupació la implantació a Gandia d'un servici de mediació, arbitratge i conciliació, el que es denomina un ESMAC. Es tracta d'un servici que veig estant-se en negociacions, com dic, des de fa ja algunes setmanes, per a incorporar o implementar-ho com un servei més dins de l'àrea d'administració, modernització i coordinació de govern. L'objectiu, com es deia, era aconseguir la descentralització d'aquests serveis per tal que els gandians i la gent de la comarca no tinguin que desplaçar-se per a fer l'acte previ de conciliació, mediació i arbitratge a la seu judicial de València.